La idea de la conferencia es verdaderamente mostrar a la gente cómo el deporte puede ser una vía fantástica para crecer no solo como deportistas, sino como personas en nuestra vida, ¿no? Venim a refrendar, venim a reforçar, venim a que la gent expliqui el seu testimoni i que ens donem compte de la importància que té l'esport. L'esport en si és una eina de superació i d'aprenentatge perquè t'obliga a marcar uns reptes. Cadascú es marca els seus objectius en el seu dia a dia. Llavors l'esport t'ajuda a llevar-te cada matí, a tenir aquest objectiu, a sentir-te actiu i a intentar treballar per aconseguir-lo. És una cosa de la teva vida que fa que, bueno, tens objectius. Ja sigui per competir, ja sigui per millorar el teu cos a nivell físicament, intelectualment, llavors, per això és important fer esport. El deporte es importante para la vida porque yo creo que nos da la posibilidad desde muy jóvenes a ser capaces de mejorar. Hay una serie de valores que independientemente que tú consigas después hacer del deporte tu profesión, como ha sido mi caso, verdaderamente te van a hacer crecer como persona y yo entiendo que te van a hacer mejor persona. El fet de que l'Ajuntament estructuri actes d'aquest tipus ho trobo que és de necessitat social pels individus, per les persones. Penso que és quelcom importantíssim i d'agrair que realment es realitzi. La veritat és que l'IBE és una entitat, l'Ajuntament de Barcelona, que sempre recolza i dona molta visibilitat a tot el que jo sempre dic que és l'altre esport. Esport femení, esport adaptat, esport minoritari, és un gran company de camí per visibilitzar tot aquest altre esport. Home, està molt bé, bàsicament, perquè pots donar el teu punt de vista i espero que serveixi i que s'agradi.